venim a explicar coses de la història de Halloween. També maldicions, el truc o tracte i moltes coses més. Halloween té una arrel celta, altra romana. Els romans dedicaven una festa denominada Feralia al descans i a la pau dels morts. També els romans dedicaven una festa a Pomona. A la essa de les collites i dels fruits. Aquest símbol és una poma. Es va fer un joc de la poma que o ficàvem pomes en un bot de vi amb aigua i les teníem que agafar amb un fil i les teníem que mossegar. Els celtes van viure fa més de 3.000 anys, que es van inventar el Halloween. Van estar per Irlanda, Escòcia, Estats Units i França. Van celebrar una festa que era el Samhain, que era Halloween, però no va ser el Halloween per anar al carrer a demanar trucs i tot això, a part que també va ser una festa religiosa. Els druides, autèntics sacerdots o xamans que es creien que una nit determinada, la del 31 d'octubre, les bruixes es feien més fortes i els druides se'ls concedia el don d'endevinar el futur. Els límits del món dels vius i el món dels morts desapareix completament i fins i tot que els fantasmes dels morts baixaven de l'altre món per emportar-se amb ells els vius. Maldicions. Els gats negres. Diu una antiga llegenda que si veus un gat negre a la nit de Halloween, que pots agafar una maldició i tens que donar 7 passos cap enrere. En seguida. I també la nit de bruixes, que a la nit de bruixes que el 31 d'octubre i el 30 d'abril, des que les bruixes fan una reunió i diuen que es fan més fortes i tenen més poder.
posem els caramels per la nit i el truco trato a la gent.